Bon dia, com esteu? Espero, de veritat, que estigueu molt bé. Avui us presento un altre vídeo de Portal d'Història, en concret del tema La Guerra Civil Espanyola. I es tracta de la segona part del capítol setè, les fases de la guerra, la evolució dels fronts. Bé, doncs, si vas veure el primer vídeo i ara obres el segon, vol dir que vas a per totes. Assumeix les conseqüències, tu mateix. L'has obert perquè has volgut, eh? Bé, vam acabar el primer vídeo començant el que es va anomenar la campanya del nord. És a dir, recordeu que Franco primer havia prioritzat l'ocupació de Madrid, la coneguda com la campanya de Madrid, però cap al març del 37, després de la batalla de Guadalajara, doncs va canviar la tàctica i es va centrar fonamentalment en l'ocupació de la Franja Cantàbrica, la zona republicana que anava des de al País Basc, des de la província de Biscaia fins a Astúries. Anem a veure com va anar aquesta campanya. Bé, la campanya comença, com us comentava, l'abril del 1937. Hi ha un punt que no és potser l'inici, però que sí que marca aquesta nova prioritat de Franco, que és el terrible bombardeig sobre Guernica, del dia 26 d'abril, del qual parlarem tot seguit. El juny del 37 s'ocupa Bilbao. Poc després, durant l'estiu, els republicans, intentant alleugerir una mica la terrible pressió franquista sobre el Cantàbric, van fer algunes contraofensives per desviar l'atenció de Franco i obligar-lo a retirar tropes del nord, com per exemple les batalles de Brunete en el front de Madrid del 6 al 26 de juliol, que va acabar amb victòria franquista, o la terrible batalla de Belchite en el front d'Aragó a finals d'agost. Bé, tot això no va parar l'ofensiva franquista en el Cantàbric. A l'agost del 37 s'ocupa Santander i a l'octubre cau a Astúries, sent la ciutat de Gijón el 20 d'octubre l'última població en ser ocupada en aquest territori. Bé, com veieu, aquest mapa que teniu aquí a la part dreta de la pantalla seria aquesta situació amb la divisió territorial ja amb tot el nord ocupat. Aquí en el llistat de fets històrics importants també parla de la batalla de Terol, però en parlarem tot seguit perquè primer vull parlar una miqueta del punt on hem començat, Guernica. Bé, com tots sabeu, el dia 26 d'abril de 1937, l'aviació franquista, fonamentalment l'aviació alemana, la Legió Còndor, va arrasar la ciutat basca de Guernica, provocant un nombre elevat de víctimes, unes 300, considerant, dic elevat, considerant que Guernica era un poble petitonet, un poble que pels bascos era molt simbòlic, ja que allà estava el famós arbre de Guernica, és una ciutat que té un fort simbolisme per la nació basca i no era en absolut un objectiu militar. Va ser bombardejada amb tàctiques de diverses tandes de bombardejos, combinant bombes explosives i bombes incendiàries per fer tot el mal possible, com veieu perfectament aquí en les fotografies. 2 dies després, les tropes franquistes entraven a la vila de Guernica i avançaven en direcció cap a Bilbao. Bé, com us comentava abans, el 37 es produeixen diverses grans batalles, entre les que destaquem les dues primeres, Brunete i Belchite, que com us comento, són, no us comentava, són ofensives que tenien com a especial objectiu distreure Franco, obligar-lo a desviar tropes i, per tant, d'una manera indirecta, ajudar els republicans que estaven resistint com podien al País Basc, a Cantàbria i Astúries. Bé, amb un gran nombre de víctimes pels dos cantons en tots els casos, us vull comentar una miqueta el cas de Belchite, que va ser una població aragonesa tan destruïda, com veieu aquí a la fotografia a la part central, que un cop acabada la guerra es va decidir deixar-la com estava, com a record, com a símbol de què és una guerra, la destrucció que suposa,
i es va construir un nou Belchite a uns pocs quilòmetres. Bé, després del setembre, està clar que l'octubre, amb la caiguda d'Astúries, el front cantàbric ha desaparegut i el govern republicà i el seu estratega, el general Rojo, creuen que han d'intentar donar un tomb, portar la iniciativa militar, que fins ara han portat sempre els franquistes, i es planifica una gran ofensiva en el front aragonès amb l'intent de conquesta de la ciutat de Terol, o Teruel, com vulgueu. Va ser una batalla duríssima, molt llarga, que es va desenvolupar entre desembre del 37 i febrer del 38. Va ser, a més, a sobre, l'hivern més fred del segle XX. Per tant, els soldats van lluitar a unes condicions terribles. Si coneixeu com és el clima a la zona de Terol en ple hivern i sent un hivern tan fred, doncs us podeu imaginar el que duria ser durant aquests mesos de desembre, gener i febrer. Terol va ser conquerida pels republicans, reconquerida pels franquistes dues vegades. Finalment, va ser ocupada el mes de febrer pels franquistes de forma definitiva i, per tant, aquesta terrible ofensiva va quedar amb no res, simplement, com sempre, amb un gran nombre de víctimes. Poc després comença ja la campanya d'Aragó. Això ho situem a partir del març de 1938. Franco dedica els seus esforços a apropar el front a Catalunya i a baixar per l'Ebre en direcció cap a la Mediterrània amb la idea de partir el territori republicà en dos, aïllant el centre de la península i el llevant de Catalunya i a l'inrevés. El 3 d'abril ocupen Lleida i Gandesa. Per tant, quan comença el mes d'abril del 38, les tropes franquistes han trepitjat per primera vegada de sol català. I entre el 15 i el 16 d'abril, l'exèrcit de Franco arriba al mar. Arriba a la Mediterrània, pel nord de Castelló, per les poblacions de Vinaròs i Benicarló, i aconseguia, com us deia al començament, aquest objectiu d'aïllar Catalunya de la resta del territori republicà. Ràpidament es va ocupar tot Castelló, tota la província de Castelló, sent, semblava, objectiu la ciutat de València. En el mapa anterior us heu fixat que amb l'ocupació de Lleida, Gandesa i fins a Balaguer, hi havia un nou front de guerra a la part més occidental de Catalunya, que es va desenvolupar entre l'abril del 38 i fins al gener del 39. Era el Segre. El riu Segre va marcar aquesta frontera, aquest front, que es va produir aquí el que es va anomenar la Batalla del Segre. Era una frontera molt important per Catalunya, implicava l'ocupació del territori. Al nord, a la part del nord del Pirineu, hi havia importants centrals hidroelèctriques que eren importantíssimes per la producció d'energia elèctrica. I bé, la defensa d'aquest front va suposar també posar en joc totes les forces possibles en un moment en què la República estava ja doncs, molt a les últimes, la veritat. El govern republicà va arribar a mobilitzar per aquest front el que es va anomenar la Quinta del Biberó, uns 27-28.000 nois nascuts a 1920, que per tant, quan van anar a la guerra, tenien uns 17 anys, que després participarien també a la Vall de l'Ebre i que van tenir un índex de mortalitat que ja us podeu imaginar que va ser molt elevat. En aquesta ofensiva de Catalunya van participar una miqueta totes les tropes italianes, les tropes que venien del Marroc, els regulares marroquins, i també catalans franquistes, que no hem parlat, però també existien, també n'hi havien, sí senyor. Per exemple, el famós i conegut Tercio de Requetés, Nuestra Senyora de Montserrat, que estava format de forma majoritària per voluntaris catalans carlins i que van actuar en aquesta batalla, tant del Segre com de l'Ebre, de forma molt activa. Bé, i arriba
l'últim gran esforç que va fer la República per aturar Franco, per intentar allargar la guerra fins que es produís el previsible esclat de la Guerra Mundial que s'apropava a Europa. I aquest esforç es va dir la Batalla de l'Ebre. Comença a finals de juliol de 1938 i s'acabarà al novembre. Era una gran ofensiva, sorpresa per Franco, és a dir, que va ser planificada amb una, de forma secreta per sorprendre Franco. Mils i mils d'homes van creuar el riu Ebre, van empènyer les tropes franquistes cap al sud i cap a l'oest, recuperant un territori al voltant d'Ascó, Flix, la Fatarella, Corbera d'Ebre, etc., fins a Gandesa, fins a la frontera entre Gandesa i Villalba dels Arcs. La batalla va ser terrible, duríssima, va ser posar en joc totes les forces de la República, les poques que li quedaven. També Franco va utilitzar totes les seves tropes, totes les seves forces, inclosos els alemanys i els italians. Es va produir una forta contraofensiva que finalment, al mes de novembre, obliga els republicans a replegar-se, a tornar a creuar el riu cap al nord i iniciant una retirada molt caòtica, molt desordenada i, per tant, la caiguda més que previsible en els propers dies de Catalunya. Bé, a partir de finals de novembre de 1938, tant des del Ebre com des del Segre i Noguera, és a dir, des del sud i des de l'oest, es va produir el que veieu aquí en aquest mapa, l'ocupació de Catalunya. Fixeu-vos com, malgrat la resistència d'algunes tropes, en general el que feien els soldats era retirar-se, fugir, com podien. Reus i Tarragona cauen el 15 de gener. Els franquistes arriben al riu Llobregat el 25 de gener. El 26 cau Barcelona. El 4 de febrer cau Girona. Pocs dies, no, en aquestes dates, a Figueres es celebra l'última sessió parlamentària del Congrés dels Diputats de la República, abans de creuar la frontera, i entre el 9 i el 12 de febrer els franquistes van arribant ja a la frontera francesa, pel qual estaven fugint com podien unes 500.000 persones que creuant en ple hivern, cal recordar-ho un cop més, en ple hivern anaven creuant la frontera francesa amb l'ànim, amb l'esperança de ser ben rebuts, cosa que sabeu que no va passar, pels francesos. Entre els que creuen a la frontera tenim Azaña, tenim a Companys, tenim els membres del govern català i del govern basc, que estava refugiat a Catalunya, el propi Negrín, una miqueta era la desbandada final. Amb Catalunya ocupada, a mitjans de febrer, només queda el centre de la península. Negrín, la veritat és que motivació no li faltava, torna a València per intentar continuar resistint. Encara li quedaven forces, encara quedaven tropes republicanes en aquesta zona, però la cosa està ja realment en el seu punt final. El dia 27 de febrer, França i el Regne Unit reconeixen el govern de Franco com a govern legítim d'Espanya. I el 3 de març, Azaña, que estava ja a França, dimiteix com a president de la República. Aquests primers dies de març també es produeix un cop d'estat dins la República per part del coronel Casado, que era un dels encarregats de la defensa de la capital, que inicia negociacions de rendició amb Franco. Es produeixen altres revoltes contra Negrín en altres punts de la zona republicana, com ara a Cartagena. I, com us podeu imaginar, això és el camí cap al final. El dia 28 de març cau Madrid, el dia 29 cau Almeria, el dia 30 cauen València, Alacant, Cartagena, i el dia 1 d'abril Franco publica aquesta nota en el que diu: "En el día de hoy, cautivo y desarmado el Ejército Rojo,
han alcanzado las tropas nacionales sus últimos objetivos militares. La guerra ha terminado. Firmat el generalísimo Franco. Pues tal com deia el mateix Franco, la guerra s'ha acabat. Bé, i nosaltres hem acabat el vídeo. Per tant, espero que us hagi agradat i si no, doncs, com a mínim que us sigui una mica útil, us serveixi per alguna cosa. I res, fins al proper vídeo. Adeu!